Avui parlem, ja que parleu ara de música, del que és conegut popularment o per la gent del carrer, el mal dels músics, els acúfens o també els tinnitus, i per això en parlem amb un doctor especialitzat i ens acompanya, com és habitual també en aquest punt del programa, el nostre company Lluís Martínez, director adjunt del Punt Avui. Lluís, molt bon dia. Molt bon dia. Com ho dèiem, ara parlàvem de música, avui parlarem del que és conegut com el mal dels músics, no? Tinnitus o acúfens. Aquí tenim avui, Lluís. Avui tenim el doctor Jordi Coromina, a veure si ho dic bé, otorrinolaringòleg. Molt bé. Del Centre Mèdic Tecnon. Molt bon dia, doctor. Bon dia. Primer de tot, parlàvem d'això dels acúfens o els tinnitus. Què són i què els causa? Sí, els tinnitus o acúfens, que vol dir el mateix, és la sensació de tenir un soroll que neix a dintre d'un mateix, és a dir, que no hi ha una font emissora externa. Tu el sents amb una orella o a les dues o a tot el cap, però, en canvi, no hi ha fora de tu mateix, no el sent ningú més. I aquests tinnitus són una malaltia per ella mateixa o és el símptoma d'alguna altra cosa? La majoria de vegades és un símptoma aïllat, però altres vegades formen part d'una malaltia. Per exemple, hi ha una malaltia relativament freqüent, que és el vertigen de Meniere, en què el tinnitus és una manifestació de la malaltia. Hi ha atacs de vertigen, hi ha pèrdua d'audició, i, curiosament, el tinnitus s'accentua abans dels atacs, abans de les crisis. Però la majoria de vegades és persones que ells estan perfectament bé, però tenen aquest tinnitus, aquest soroll. I té alguna cosa a veure amb la pèrdua de la capacitat d'audició? És a dir, la gent quan es torna sorda, quan amb l'edat, també li apareix els tinnitus, els acúfens? A vegades sí, a vegades no. Per exemple, estàvem parlant dels músics. Mm. Els músics, habitualment, si no tenen una bona protecció, que jo sempre recomano protecció de taps amb filtres, és a dir, un foradet que permet sentir, però que l'ona expansiva no fa malbé l'oïda, doncs els músics moltes vegades tenen pèrdua d'audició i, a més, tenen el tinnitus. Normalment, la gent que té tinnitus i també té pèrdua d'audició es queixa més de l'acúfen, del soroll, de la fresa, del tinnitus, que no de la pèrdua d'audició. La curiositat és que les persones que ho pateixen ho senten de diferents maneres. És a dir, des d'un que pots sentir com si baixés un riu, com una cascada d'aigua, com un xiulet. És a dir, és difícil acabar diagnosticant l'acúfen o el tinnitus segons aquests diferents sorolls que un pot sentir? No, perquè en realitat tots venen a dir el mateix. Hi ha un soroll allà que no s'hauria de percebre i el pacient no el percebre. Però realment la varietat és extraordinària. Des d'un xiulet, des de notar la pulsació del cor contínuament en l'oïda, des del soroll del mar, qualsevol soroll es pot ser percebut. Perdoni, abans de tot, per posar-nos una mica en context, quin percentatge de la població pateix? Sí, bé, es creu, o creiem, que un terç de la població en algun moment determinat de la vida ha patit de tinnitus. Però pot ser una cosa transitòria, doncs, per exemple, perquè té un tap de cera, o perquè ha estat constipat, o perquè ha anat a un concert de rock i al sortir, doncs, moltes vegades, durant 24-48 hores, hi ha un xiulet que després desapareix. Bé, això diríem, som un 30%, 33%. Però que ho tinguin de manera permanent, sobre un 3%. 3% de persones, que això és un problema crònic per a ells. Ha parlat vostè de la síndrome de Meniere, que és un vertigen. Quins altres trastorns poden provocar-nos aquesta afecció? La causa més freqüent és el que anomenem nosaltres trauma acústic, és a dir, l'agressió del soroll, és a dir, gent que està exposada de manera contínua a un soroll molt fort. Per exemple, els músics. Evidentment, no és el mateix la música clàssica que la música rock. Depèn de la intensitat, depèn de la predisposició. Gent exposada al mateix soroll, a la mateixa intensitat, uns tindran acúfens i altres no, però aquest és el més freqüent. Abans això ho veiem, també els discjòqueis, evidentment. Abans nosaltres ho veiem molt amb gent que treballava amb la indústria, abans a la caldereria, els telers, però això, afortunadament, ara la legislació obliga a una protecció que no sempre es fa, però que obliga a fer-ho. I, a més, hi ha unes revisions, i nosaltres en aquestes revisions veiem, detectem abans que apareixi el tinnitus o abans que apareixi la pèrdua d'audició, ja ho detectem amb l'audiometria, que és la mesura de l'audició, ja detectem alguna senyal. Llavors ja diguem, vagi amb cuidado, perquè vostè té predisposició a que això pugui acabar amb un tinnitus. I amb aquest soroll es pot pal·liar? Hi ha alguna forma avui en dia de poder-lo anar reduint d'alguna manera? O és un soroll amb el que s'ha de conviure? Perquè no ha de ser fàcil sentir tot el dia el batec del teu cor aquí a l'orella, sentir onades del mar. El que passa és que això, hi ha dos tipus de pacient.
el que s'hi acostuma i conviu i, no, i el que realment et ve desesperat, que et ve veure'n a tu i potser és el cinquè, sisè, o que va donant voltes buscant una solució. Hi ha tractaments, però també hi ha casos, hem de ser honestos amb això, que no en sabem prou per resoldre-ho, perquè moltes vegades no sabem l'origen, tampoc. Llavors, el que és un error és dir-li a la gent això ho tindrà tota la vida, perquè això en medicina no existeix. Fa 15 anys el sida era una malaltia incurable. Clar. Fa un any l'hepatitis era una malaltia incurable. Ara es curen les dues, i la tuberculosi fa 40 anys. Per tant, el que sí que creiem, i jo no estic convençut, és que trobarem la solució. Ara hi ha mesures pal·liatives, n'hi ha diverses, que en podem parlar o no, depenent del temps i de la... però que a vegades et solventen en bona part el problema i a vegades no. Quines precaucions s'ha de prendre? I podríem entrar també dins de les accions pal·liatives. Sí, precaucions, evitar el soroll continuat de manera intensa. Ara, per exemple, el que nosaltres veiem més, a part dels músics, que jo sempre recomano assajar i després tocar amb taps amb filtre. Filtre vol dir un foradet al mig que et permet sentir, però que no... És a dir, no et desconnecta, però que evita la ona expansiva. I això, jo, per exemple, quan vaig a un concert de música, em poso un cotonet, no cal. També el pitjor dia de l'any és la verbena. Els petardos és una font molt important de problemes. I després els famosos MP3, és a dir, abans nosaltres sentíem la música amb auriculars normals, ara ja els sentim amb aquest MP3 que va més directe a l'oïda, i que tenen, a més, aquests aparells, que jo sempre m'ha sorprès que la legislació no obligui a mesurar els decibels. Els decibels és la intensitat del soroll. Llavors, posen tant per cent, et posen de l'1 al 10, però no et posen si tu estàs sentint la música a 60, a 80, a 90 decibels. Això vol dir vostè que aquest tipus d'auriculars, com per exemple aquest que podem veure aquí, que cada dia són més petits i cada dia ens entren més dins l'orella, aquests són encara més perjudicials que si portem aquells que porten els jugadors de futbol quan baixen de l'autocar? Evidentment, el que passa és que, clar, la qualitat és millor, clar, perquè entra més directe, amb els altres, amb els típics d'espuma de tota la vida, doncs, evidentment, millorem la qualitat, però si no anem amb compte, jo sempre recomano el que dic, la regla dels 60. Amb els MP3, que és la gent, molta gent que va pel carrer, no passar del 60% de la capacitat de l'aparell més de 60 minuts. És a dir, i si passes, o descansar mitja horeta, perquè la fatiga auditiva és molt... Per al nervi de l'oïda, no solament és la intensitat, és la continuïtat d'això. Hi ha algun tractament, una operació, alguna cosa que es pugui fer? Operació, no. Operació no en tenim cap. Fins i tot hem trobat pacients que tenen el seu tinnitus, el seu acúfan, i que, a més, per altres causes han fet un tumor del nervi de l'oïda, i l'hem tingut que seccionar, perquè hem tingut que treure el tumor, i el tinnitus continua allà. És a dir, creiem que més el problema deu estar més en el còrtex cerebral que no en el nervi. En quant a tractament, sí, hi ha medicacions. L'última moda, l'última tendència és la melatonina. Aquests pacients també hem de dir que tenen, quan noten més el soroll, és a la nit. Però això és lògic, perquè és quan els altres sorolls, les altres freixes, desapareixen. Llavors és quan ells es queixen més i alguns tenen insomni. I la melatonina, que és un medicament que ajuda a dormir bé, també ajuda amb aquests pacients a tolerar millor el tinnitus. I després hi ha altres tècniques, hi ha tècniques ja més psicològiques d'habituació, de dir, miri, no en sabem prou per treure-li el tinnitus, però l'ensenyarem a habituar-se, a que sigui un bon company de viatge. Hi ha, finalment, uns aparells que en diguem emmascaradors, que seria com un audífon, però que produeix un soroll, que pot ser de molts tipus, i aquella persona es posa aquell soroll i emmascaren a l'altre. I, per almenys, el desconnecta d'aquella molèstia durant unes hores cada dia. Seria com acabar neutralitzant el soroll via un altre soroll, no? Que el faci com més... Exacte. Inclús el podem fer d'una altra manera. Segons quin tipus de pacient, s'ha de seleccionar amb l'audiometria, posar-li un audífon perquè senti millor els sorolls habituals, i llavors això també emmascara el seu. També li va al baix a la intensitat, de la percepció de la intensitat. I ja per anar acabant, aquelles persones que el tinguin, això vol dir que aquest anirà increixendo i pot arribar a perdre l'audició? No, normalment el tinnitus, afortunadament, una vegada instaurat, no sol ser progressiu, no sol anar més. Com a tota la vida hi ha excepcions, però afortunadament no és així.
Doncs avui hem parlat d'aquest problema, aquesta malaltia dels músics, denominada així, de totes aquelles persones que porten auricular. És curiós, perquè al final és com una malaltia d'aquestes que es pateix en silenci, però no... Evidentment. Sí, sí, és així, però no és precisament en silenci. Dels auriculars és que sempre donem una mica de volum, però és que al cap de 4 setmanes necessitem una mica més de volum per sentir-ho al mateix nivell que ho sentíem, i aquest anar incrementant no té fi. Sí, però si sapiguessin, ja dic jo, crec que hauria de ser obligatori, des del meu punt de vista, si posessin la intensitat, llavors sí que pots anar graduant més bé, perquè tu no saps si quan poses el 5 o el 7, allò són 60 decibels, que 60 decibels seria una mica el soroll ambiental del carrer, o són 90. Clar, un mateix podria regular el que està escoltant, no? Doctor, moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Lluís, i tornem un altre dia. Un altre dia ens veurem aquí. Gràcies. Gràcies als tres. Nosaltres ara fem aquesta petita pausa. I a la tornada ens acompanya el nostre expert en crònica negra, el Pere Cullell, que ens recupera un cas curiós, amb més de dues persones, diguem-ne tres, del 2006.